Sabem que el caqui és una fruita de la temporada tardor-hivern, també que continua sent el tresor de la Ribera. Però tenim una investigació a fer, i és descobrir quina indústria s'està aprofitant dels excedents del caqui. Avui en Som de Casa, la segona vida de la producció del caqui. Què? D'este caqui, en la Ribera cal dir caqui, li donen una segona vida i fan a través d'un procés una cosa que anem a descobrir, però que no podem dir. Sabeu què és? Què podria ser de les restes, el que no aprofita del caqui? El caqui, els que cauen a terra. Tira-li, Javi. Aneu a al·lucinar. És una cosa, hem vist el producte, és una passada. Per a què s'utilitzen els excedents del caqui? És sorprenent, de veres, és al·lucinant. Hem vist, a més, el producte Tot i el que és es que té pot una fer qualitat amb tot, al·lucinant. amb la pell, sí. És una flipada. Sí. Que ens ho conta el nostre reporter David Torres, que ho ha averiguat. A veure, vinga, David, conta'ns. A veure, com és això? Sí, companys, avui ens han colat en el laboratori d'esta empresa i així tinc un caqui perquè és la matèria prima. Després anem a veure com és el procés de producció d'este producte, però després ho veureu perquè de totes les prendes de roba que porto jo, una està feta amb caqui. Jo el deixo així perquè així els experts, Àngel, que ja està així en el laboratori mans a l'obra, ens va explicar com és la primera fase de la producció. Bueno, pues, com bé dies, partim d'un caqui de la varietat rojo brillante, que és la varietat que més se cultiva en la Comunitat Valenciana, i com sabeu, n'hi ha aproximadament un 50% de desperdici de producte que per diferents raons no té la qualitat comercial. I vosaltres el que esteu utilitzant, no? D'este caqui traguem este producte. Sí, efectivament, d'este caqui, en un procés industrial, traguem això, que és el precursor del nostre producte. Això ja és caqui net, llevat tot el que és el producte que no és el que necessitem, i a partir d'ací ja passem a la següent fase del nostre procés. Doncs anem cap allà, anem a agafar este caqui, no?, que pareix com si foren quelos, la veritat, però i li donem a Anna. Anna, ara què és el que anem a fer? Nosaltres ara el que fem és una mescla en el caqui que ja hem processat, altres compostos d'origen vegetal i aigua. I obtenim una pasta de caqui. A aquesta pasta li podem ficar diversos colors per obtindre una matèria final de diferents colors. Ah, mira com se fa d'altre color. Sí. Ara, després el que fem en aquesta pasta, vaig agafar la pasta de caqui original, és passar-la a una rasqueta. En aquesta rasqueta aconseguim la textura que nosaltres volem. Fiquem la pasta de caqui i li donem. I va fent una llàmina, no? Sí, efectivament, és una màquina a nivell de laboratori que reprodueix un poc les màquines a nivell industrial que utilitzem per a fer tirades de gran metratge. Això és el que gastem a nivell de laboratori. Ara passa a lo que és la fase de secat. Així tenim un forn menut i ara veureu quin és el producte acabat. I ja seria el producte acabat després de passar pel forn. Per descomptat no podem esperar perquè són moltes hores, però este és el vostre producte final, no? Efectivament, aquesta és la capa de cuir vegà que s'obté després del nostre procés en el caqui. Com bé vos ensenya Anna Cristina, la nostra responsable d'I+D, s'obté una làmina completament acabada, i d'ahir, si li afegirem un color, en un altre procés ja passem a lo que és el producte acabat i industrialitzat. Així teniu diferents textures, diferents colors i, com veieu, és pràcticament un tacte de cuir animal, però en l'avantatge que hem comentat, que és completament natural, de matèries vegetals i vegà 100%. Molt bé, Àngel. Doncs si és impressionant veure que d'un caqui ha eixit això, aquestes teles i este teixit, us ho veient al principi, una de les meues prendes està feta de caqui. David, baixa la càmera i aquestes sabatilles espectaculars són fetes de caqui. Així que jo em quedo amb aquestes sabatilles que m'han encantat i, com veieu, un treball espectacular i una empresa d'ací, 100% valenciana, 100% natural. Me quedo de mort, però és al·lucinant.
Però si és que és com si fos cuiro, Totalment, igual, i ho fan del caqui. Del caqui, 100% valencià. Al·lucinant, al·lucinant. I a més això, una empresa en desenvolupament, en investigació i feta així en València. Bueno, el responsable, o un d'ells, ànima mater d'aquest projecte en el que ja vegeu que n'hi ha molta tecnologia implicada, ens acompanya, és Jaime Sanfélix. Què tal, com estàs, Jaime? Que tu també dus les sabatilles, t'he vist, eh? Jo també les duc, també. Al final són molt xules. Forma part del vestuari ara de l'empresa i, bueno, d'alguna manera tenim que gastar el que fem, no? I Jaime, com va sorgir la idea de gastar el caqui per a fer cuir? Aquí sí li va acudir això. Com li van pegar la volta, això? La veritat és que tot sorgeix perquè vam previndre que anava a haure una sobreoferta de quequi, perquè s'estava fent una molta plantació de quequi i això ha donat que és un cultiu molt delicat, és com anava a haure molt d'excedent de mercat i entonces, bueno, com a investigadors, emprenedors, empresaris, innovadors que som, pues començarem a buscar alternatives per a donar-li un valor añadit a aquest producte que no tenia ningú ús. De fet, es quedava en terra, no? I no estem parlant de poca quantitat, perquè Espanya és el segon productor mundial de quequis, però casualment el 90% de tot el que produeix Espanya està així a València, no? I el 50% de lo que se produeix en els arbres se perd. Estem parlant... El 50% se perd. Cau a terra, es fa malbé i no arriba al mercat com a fruita menjable. Correcte. Per tant, té molt de desperdici. Té molt de desperdici, però donar-vos compte del problema que n'hi ha per l'agricultor, perquè l'agricultor ha fet tota la inversió per a poder tindre un producte de qualitat i poder-lo vendre en el mercat i obtindre una rentabilitat d'ell, i al final sols obté del 50% i del producte que realment aplega al mercat en les característiques que el mercat accepta. Per tant, al final és una pèrdua tant econòmica, però també més ambiental, perquè al final s'ha utilitzat una quantitat d'insumos, tant aigua com fertilitzants, que al final tampoc tenen ningú ús. I això també s'ha de replegar, perquè tampoc pot quedar-se en el camp. Bueno, pot quedar-se en un moment donat per a fer mar i això, però, clar, vosaltres el que feu és donar-li un segon ús. Efectivament. Val, o sigui, anem a donar-li un segon ús, correcte. Però fer cuiro és que és igual que, de veres, l'aspecte és al·lucinant. Esteu veient, allà n'hi ha un maletí, unes sabates, això m'ha al·lucinat completament. Això és l'interior, diguem que seria part d'un reposabraços, l'interior d'un vehicle. Tota la tapisseria, no? Part de la... Sí, forma part de lo que són els acabats d'interior dels vehicles, perquè nosaltres... Un acabat al·lucinant. Clar, és que ahí és on radica la investigació, no? Perquè nosaltres al final tinguem la idea, començarem, i la idea no ve d'avui, ja de fa molt de temps, no? Entonces començarem a invertir, a desenvolupar, a contratar personal per a obtindre el millor producte que consideràvem. Li diguérem a l'Institut Tecnològic del Textil, l'ITEX, que ens ajudara a certificar el producte, que validara el producte que nosaltres havíem desenvolupat. Els passar el mateix que vosaltres, seguint especialistes, vull dir, també vegueren... I en això poden fer sabates, en això poden fer marroquineria. Sí. Què vos digueren? Quina va ser la reacció? Els professionals acostumats a treballar o sintètic o cuiro animal, no? Cuiro animal, sí. Pues se sorprengueren, sobretot de la qualitat del producte, no? Perquè al final està el certificat, que el tenim per així damunt també, i evidentment se sorprengueren. Però ja no solament, i ahí és on radica el tema de lo que estaves veient de la peça de cotxe que tens així, sinó el propi sector, no? Perquè evidentment tots sabem que un gran consumidor de pell i de pell animal i de pell alternativa que és sintètica, és el sector de l'automoció, no? Doncs bueno, vingueren a nosaltres diferents agents del sector i arribarem a un acord en el major productor d'acabats d'Europa, que és el Grupo Antolín, no? Entonces estaven molt interessats en que es mostrarem la nostra iniciativa i ells, com a coneixedors, també digueren és que aquest producte és una altra cosa, té molta qualitat. I hem arribat a un acord en ells, en exclusiva, per a poder subministrar a tots els cotxes que ells subministren els acabats, el Persiskin, que és fet en pell de... Tu estigues conduint el teu cotxe i posant el colze en el reposabraços i penses que això va ser en algun moment determinat un caqui, és al·lucinant. I com dius, empresa valenciana, investigació i desenvolupament... I quina bona notícia per als llauraors. Sí. Exacte, un rendiment també per a ells, clar. Bueno, a més de que és una bona notícia per al llaurador, també per a l'ecosistema i l'economia circular dels llauradors, perquè, com veieu així, l'ús és infinit. O sigui, per què no en l'entorn dels agricultors poden sorgir empreses que vulguin fer sabates, que vulguin fer bolsos, que vulguin fer
diferents tipus de productes i, a més, vendre-los i, a més, fer màrqueting. Vull dir, este producte, provenint d'un producte autòcton com és el quequi, com hem dit, que el 90% d'Espanya se produeix així, seguint Espanya el segon productor mundial, pot generar un ecosistema de producció en el mateix lloc on està produint el producte que avui està desperdiciant-se, gràcies a aquest producte que hem desenvolupat nosaltres, no? Al·lucinant, Jaime. Enhorabona a tot l'equip, enhorabona per la qualitat i, a més, una empresa en despegue. Genera riquesa, llocs de treball i, a més, economia circular. Chapó, gràcies. Això és inventiva valenciana. Moltes gràcies i seguirem treballant. Gràcies, un plaer. Gràcies.